Vindrà la ponència del lletrat de l'Administració de Justícia, el Francisco Javier Sandalinas, que treballa al jutjat de vigilància penitenciària número 6 de Catalunya. Ja ha fet algunes aportacions a altres jornades molt interessants i gran expert en la matèria sobre la disposició addicional cinquena de la Llei Orgànica del Poder Judicial i el nou criteri de l'Audiència Provincial de Barcelona en relació a la interpretació judicial sobre les fermeses i recursos de les resolucions dels interns. Aquesta nova interpretació ha permès una unificació en tots els centres penitenciaris a la recepció de resolucions, sobretot de permisos i de graus, que abans tenien una dificultat força elevada en el sentit que, depenent de quin jutjat de vigilància venia, si la resolució era executable o no, depenia molt d'això, de quin jutjat venia. Per un altre era executable i per un altre no era. Això ha posat una mica de llum i també ha minvat una mica la tramitació administrativa en relació a moltes resolucions de fermeses que abans eren habituals a rebre-les. Bé, doncs amb això comencem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per haver-me convidat. Crec que és interessant parlar aquestes qüestions perquè són qüestions que susciten prou interès, no? Sí que és cert que la disposició addicional cinquena és una norma que doncs molt posada en qüestió des de tots els aspectes, però em centraré exclusivament en el que fa referència a la seva tramitació i als efectes que en parlarem. En aquest sentit, fins ara la secció 21 de l'Audiència Provincial entenia, per la remissió que fa el número 9 de la disposició addicional cinquena, a que la tramitació dels recursos d'apel·lació es faran conforme a la disposat en la Llei de Sentenciament Criminal, s'entenia fins ara que aquesta remissió a la llei es feia a la regulació dels recursos contra les resolucions definitives, és a dir, sentències. Llavors, la tramitació que es conferia als recursos d'apel·lació ja des dels jutjats com des de la pròpia sala era la tramitació dels recursos d'apel·lació davant de les sentències, una interposició de 10 dies, unes fases d'al·legacions i una possibilitat de vista si les parts ho demanaven davant de la sala, amb una possibilitat també de practicar prova. Per què aquesta tramitació en base al 1790? L'avantatge, entre cometes, que des de la meva perspectiva es podia veure a la sala és que al tractar-se d'una resolució definitiva no es podia executar fins que era declarada ferma. Ferma perquè no s'interposava recurs o ferma perquè s'havia resolt el recurs d'apel·lació. Per tant, això des del punt de vista de que havia de resoldre el recurs d'apel·lació li aportava doncs, tranquil·litat en el sentit de poder estudiar el recurs amb prou calma. Què passa? Que d'alguna manera s'estava trencant el que és el principi general que regula els recursos en tota la llei processal, que és el principi d'executivitat immediata. Les resolucions dels jutges no definitives s'han de complir encara que s'hagi interposat recurs. Això en l'àmbit penitenciari sí que portava fins ara reticències, problemes en quant a què passaria si nosaltres executem una decisió i després, en el moment que l'anem a resoldre aquest recurs d'apel·lació, veiem que prendrem una decisió contrària. En aquest sentit, jo crec que la sala amb bon criteri el que li ha donat la importància és a mantenir aquest criteri general que hi ha en la llei processal d'executivitat, execució de la resolució judicial. Vull apuntar-vos només els motius, abans d'entrar en el que és el propi criteri, els motius que té la sala a l'hora de canviar el criteri. La sala entén que el canvi de criteri
només afecta no la pròpia, té el seu efecte principal no a la tramitació, sinó en quant als efectes d'interposició de recurs, no l'efecte devolutiu, que seria que a l'òrgan superior seria el que resoldria, sinó en quant a l'efecte suspensiu. És a dir, un recurs tramitat en base al 766 seria un recurs amb un sol efecte que no provocaria la suspensió d'aquella decisió que ha estat impugnada. Fins ara era el contrari. En el moment que s'interposava el recurs, es paralitzava l'execució. Per això, moltes vegades, vosaltres suposo que recordareu, i encara hi ha jutges que ho posen, que posaven aquella famosa frase: la presente resolución es inmediatamente ejecutable. Què passa? Des dels propis jutges de vigilància, aquest criteri de la sala de no executar les decisions fins que siguessin fermes era un criteri que no es compartia. D'alguna manera, una decisió que no havia estat impugnada, que havia estat acceptada pel fiscal perquè no hi havia hagut oposició, que a l'intern tampoc havia manifestat cap oposició, perquè havíem d'esperar a que fos ferma per poder executar-la. Doncs una mica això és el que ara s'ha portat a la realitat amb el canvi de criteri. Anem a tractar aquest recurs en funció d'una resolució no definitiva, sinó d'una resolució interlocutòria, que són les resolucions que els recursos d'apel·lació que regula l'article 766. En aquest cas, els criteris que la sala ha fet evident per demostrar el canvi de raonament són raons d'estricta legalitat i congruència processal. És a dir, l'article 790, com jo us he dit, regula exclusivament els recursos davant de les sentències i els jutjats, diu la sala, no dictem sentències, per tant, no seria en estricte sentit legal la norma aplicable al 790. Un segon criteri seria l'efecte suspensiu. Si us fixeu, en la disposició addicional cinquena, el número 5, quan regula l'efecte suspensiu del recurs d'apel·lació, es preveu en dos casos excepcionals, no és la norma general. L'excepció és la suspensió dels efectes de la resolució. Per tant, això està amb més criteri recollit en l'article 766 que regula els recursos contra les decisions dels jutges d'instrucció i dels jutges del penal, que no pas en l'article 790 que regula els recursos davant de les resolucions definitives. Un tercer raonament per fonamentar el canvi de criteri seria que la disposició addicional cinquena en el número 1 permet el recurs de reforma davant de totes les resolucions dels jutjats de vigilància. Per tant, no té gaire sentit que nosaltres apliquem als recursos d'apel·lació la tramitació de les sentències definitives quan tenim la possibilitat d'interposar un recurs previ de reforma. És a dir, havíem arribat a un punt de fer un artifici a l'hora de admetre el recurs d'apel·lació subsidiàriament al de reforma. No té sentit. O sigui, imagineu-se, davant d'una sentència no hi cap un recurs de reforma, només directament l'apel·lació. Llavors era tot un sistema muntat de forma artificiosa. L'article 766 de la Llei d'Enjudiciament Criminal regula expressament la possibilitat d'interposició del recurs d'apel·lació de forma directa contra la pròpia resolució o de forma subsidiària després d'haver interposat el recurs de reforma. Inclús hi ha un tràmit específic que jo crec que en aquest tràmit que se li donen als jutjats quan s'interposa subsidiàriament
es garanteix molt més el dret de defensa de l'intern. Penseu que ara, en la tramitació que estem donant al recurs d'apel·lació subsidiari, en el cas que s'interposi subsidiàriament amb el dret de reforma, una vegada resolta la reforma, nosaltres tornem a donar un plaç de 5 dies més a la part que ha interposat el recurs, generalment a l'intern, perquè pugui fer a la vista de la fonamentació que ha exposat el jutge, pugui exposar nous arguments i pugui aportar inclús, fixeu, nova documentació. Hi ha una possibilitat d'incorporar nova documentació que no s'ha incorporat en la interposició del recurs de reforma i subsidiària apel·lació. Després de resoldre el recurs, podem afegir nous documents. Per tant, jo crec, des d'aquest punt de vista, és una tramitació amb més garanties, i aquest seria el quart criteri que fa servir la sala, o el qual raonament que fa servir per canviar el criteri, el que porta majors garanties de defensa respecte de l'intern. Bé, dit això de quins han estat els raonaments de la sala, sí que m'interessaria, perquè a més d'això crec que els lletrats de l'Administració de Justícia som responsables, en quant és la nostra obligació que s'executin les decisions judicials, i entenc des d'aquest punt de vista que la informació que es dona als juristes en la pròpia resolució no és una informació que sigui lo suficientment intel·ligible com per poder desgranar que aquella decisió és immediatament executable. Sí que és cert que fem esment de que la decisió i cap recurs d'apel·lació en un sol efecte, que evidentment vosaltres no teniu per què saber que la interposició del recurs en un sol efecte comporta la immediata executivitat, sinó que jo crec que d'aquest punt de vista sí que és una crítica que em faig cap a nosaltres, de que s'hauria de fer una advertència, ja sigués en la pròpia resolució, ja sigués en una diligència subsegüent, de que aquella decisió del jutge s'hauria d'executar immediatament. I aquí sí que, perquè moltes vegades a mi m'ha arribat consultes al centre, consultes a través de funcionaris, si aquesta decisió no queda clar que es pugui executar, no queda clar què passa si després recorreix, no. Crec que és la nostra obligació d'informar a les parts, informar a qui ha d'executar la resolució, que és el centre, que aquesta resolució és immediatament executable. Jo, des d'aquest punt de vista, nosaltres no hi podem afegir el que és la resolució del jutge, doncs queda a la seva disposició, però sí que crec que és la nostra responsabilitat fer-ho constar al centre a l'hora d'executar, doncs que pugueu executar aquesta resolució de manera immediata. Fet això, aquests aclariments, jo crec que em quedaria per parlar una mica de lo que són de quines resolucions o com afectaria aquesta nova tramitació a l'execució immediata de les decisions judicials. En quant als permisos ordinaris, crec que no hi ha cap problema en entendre que, i així, que la resolució és immediatament executable, és a dir, la resolució que aprova un permís ordinari del jutge és el recurs d'apel·lació que hi cap, sempre s'informa en la pròpia resolució que hi cap recurs d'apel·lació amb un sol efecte, amb la qual cosa la interposició d'un recurs d'apel·lació per part del Ministeri Fiscal no suspendria l'execució de la decisió judicial, i aquesta decisió judicial és immediatament executable, amb la qual cosa vosaltres ja directament podeu començar a programar aquest permís i a gaudir-lo. Un altre aspecte que hauria de tindre en compte en quant als permisos, suspensions. Si bé abans, amb l'altre règim, com que no era executable la resolució fins a la seva fermesa, ens podíem estalviar
de demanar la suspensió del permís quan hi havia una involució, una comissió d'un expedient disciplinari, ara sí que és necessari proposar al jutge aquesta suspensió del permís de manera que, com que és immediatament executable, s'ha de demanar la resolució judicial aprovatòria de la suspensió. També cal dir que respecte de les resolucions judicials que suspenen o aixequen el permís, també el recurs és en un sol efecte. En matèria de classificació, sí que ara el canvi que es produeix és prou interessant. I ara si abans ens trobàvem que davant d'una classificació en tercer grau, que era executiva, que ja s'estava gaudint d'aquest règim obert, s'interposava recurs per part del fiscal i la decisió judicial revocant aquest grau no s'executava perquè hi havia pendent la interposició de recurs per part de l'intern, en aquest cas suspenia l'aplicació de la decisió judicial, això ha canviat diametralment. Clar, penseu que l'efecte suspensiu del recurs d'apel·lació en grau penitenciari, si recordeu la disposició addicional cinquena número 5, només parla de l'efecte suspensiu quan hi hagi excarcelació de l'intern i a més estiguem parlant de delictes greus, és a dir, penes superiors a 5 anys. Per tant, l'efecte suspensiu només es produirà en aquelles classificacions en tercer grau que otorga el jutge via recurs de l'intern que està condemnat per penes superiors a 5 anys i li otorga recorre el manteniment i el jutge otorga el tercer grau. En aquest supòsit, la interposició de recurs per part del Ministeri Fiscal suspendrà l'aplicació del règim obert fins que no sigui ferma la resolució. En tots els altres casos en matèria de grau, la resolució judicial és immediatament executable. Per tant, recurs del Ministeri Fiscal contra la classificació del centre en tercer grau, el jutge estima la decisió i en aquest cas aquesta decisió és immediatament executable. Clar, això és una diferència, jo crec que no sé com s'ha vist des dels centres, però jo crec que és que aquí sí que es trenca, sí que hi ha un trencament d'una trajectòria que s'està fent des del propi centre, no? Veurem què passa a l'apel·lació, però de moment la decisió del jutge l'executarem. Jo crec que això pot tindre conseqüències importants. I després també en tema de llibertat condicional sí que hi ha també que parlar de l'efecte suspensiu del recurs d'apel·lació quan estem parlant de propostes de llibertat condicional respecte d'interns que han estat condemnats per penes per delictes greus, és a dir, per penes superiors a 5 anys. En aquests casos, quan estem parlant d'aquest tipus de penes, sí que la interposició de recurs per part del Ministeri Fiscal suspendrà l'execució de la decisió judicial que aprova l'expedient de llibertat condicional. Per tant, en els altres casos, la resolució serà directament executable. Bueno, fins aquí el que jo us podria explicar d'aquesta situació, no? Que jo crec que almenys des dels jutjats l'hem rebut molt il·lusionats, no? Perquè realment el criteri que s'estava aplicant aquí a Barcelona era un criteri totalment oposat al que s'estava aplicant a la resta de l'Estat. I penseu que nosaltres aquí a Barcelona era l'excepció de les excepcions.
necis o necis, a Pamplona, a Madrid, s'estava aplicant la tramitació del procediment abreujat en instrucció i decisions interlocutòries del jutge penal i jutge d'instrucció, l'article 766, el recurs d'apel·lació en seu de vigilància penitenciària. Per tant, tampoc no hi havia massa convenciment a l'hora d'aplicar aquesta decisió. Hi havia moltes suposicions que inclús havien portat a portar tensions entre determinats jutges i la sala, que es veien paleses en les pròpies resolucions. Moltes vegades aquestes resolucions de la sala ja deixaven entreveure la imposició d'aquest criteri malgrat, d'aquest criteri de tramitació de l'apel·lació pel 790, malgrat el criteri contrari del jutge de vigilància, que estimava més adient una tramitació d'un recurs d'apel·lació amb un sol efecte. Jo el que m'agradaria ara és que vosaltres em plantegéssiu dubtes, obrir un torn de paraula i sentir com, o veure com vosaltres heu viscut aquesta situació i quins problemes detecteu, perquè des del nostre punt de vista jo crec que això també ens ajuda molt, no? Al veure quins problemes heu detectat vosaltres a l'hora d'aplicar aquest nou criteri, i no sé si us ha portat com a nosaltres també algun benefici, perquè des de luego tot el que era la burocràcia de declarar la fermesa a resolucions, doncs jo crec que ara és tot una part del procediment que ens hem pogut estalviar a l'hora que ja executem de manera immediata aquestes resolucions. Obrim un torn de preguntes. Per aquí vol fer alguna pregunta? Que aixequi la mà. Soc jurista de Quatre Camins. El que no entenc a vegades és que sembla que el permís està gaudit, sembla que no tindria sentit fer l'apel·lació igual per la fiscalia, tot i que no tinc tota la informació perquè me l'ha de donar a l'intern, no? Sembla que en alguns casos manté la fiscalia, manté l'oposició, eleva això a l'audiència i espera una resolució que serà favorable, no? Perquè el permís s'ha gaudit. Això és... jo fins ara no recordo haver vist, no sé, potser algú sí que teniu informació, jo respecte de la sala no he vist encara una resolució contrària. A més, el que sí que he vist i el que sí que he detectat, la resolució de diversos recursos de diferents juntes alhora. M'enteneu? Per evitar caure en criteris contradictoris entre juntes. Això sí que ho he detectat. Si per part de l'audiència té recursos pendents de resoldre, encara que siguin absurds d'aquest tipus, una progressió de grau també el fiscal s'ho pondrà i per tant tindré problemes aquí, no? És possible que hi hagi aquesta voluntat per part de fiscalia? Anem a veure, fiscalia sempre. I és que són les directrius que té la interposició de recursos, encara que el tema es vegi clar, que hi ha una resolució judicial que està fonamentada, que expressa uns criteris clars, sempre aquest recurs d'apel·lació ve d'alguna manera forçat per la pròpia funció del Ministeri Fiscal, no? De que sigui aquesta decisió judicial revisada per un òrgan diferent, del que ha decidit, no? Per manifestar aquesta ratificació del contingut de la decisió. Tot i que no ho farem, jo ara no sabia si era prudent esperar la resolució de l'audiència abans de fer la progressió de grau, no? Però bé, efectes pràctics, no ho farem.
Refereixen a la resolució dels permisos. No, com que els permisos estaran pendents de decisió a l'audiència. Pensa que ara l'audiència està resolent en qüestió de 2 mesos. Sí, sí, per això que s'espera. És molt, molt breu el plaç. No és com abans, que abans ens podíem trobar casos d'interns, ens hem trobat que s'han llicenciat sense resoldre el tercer grau, la progressió a tercer grau. Ah, sí. Vull dir que... No, si resol ràpid ja ens va bé, ja. Sí, sí, sí. Aquesta ha sigut una... el criteri principal, jo crec, des del meu punt de vista, de l'audiència ara a l'hora de canviar el sistema de tramitació. És a dir, la voluntat d'alleugerir els plaços de resolució de les apel·lacions. Hi havia una bossa bastant important a la sala d'apel·lacions pendents que em consta que ara ja no existeix. Volia fer una pregunta en relació a, per exemple, un recurs que pugui interposar una víctima del delicte acollint-se a l'article 13, no?, que permet interposar recurs davant a una resolució de llibertat condicional, no?, per un delicte i una pena greu. No? Aquest recurs, per exemple, d'apel·lació, no?, contra la resolució de la interlocutòria de llibertat condicional, clar, també la podria demanar, en teoria, amb efectes suspensius, però entenc que l'únic recurs que té efectes suspensius és del fiscal. No. No? Quan parlem dels efectes estem parlant de el contingut de l'efecte de la interposició del recurs, que és el jutge a l'hora d'admetre a tràmit aquest recurs d'apel·lació que ha interposat el fiscal, ha interposat la víctima o ha interposat l'intern, el jutge en la seva resolució, en la seva providència en la qual admet a tràmit el recurs, ho diu expressament la resolució, l'admet amb un o amb dos efectes. És a dir, no s'ha de demanar. El jutge ve obligat, quan decideix sobre l'admissió a tràmit del recurs, d'admetre'l en un o en diversos o en dos efectes, segons sigui d'aplicació el número 5 de la disposició addicional cinquena al cas. Pensa que en el cas de les víctimes, l'article 13 parla de que la intervenció en l'execució de les víctimes sempre és, i aquí enllaça una mica, crec que ho han fet bastant bé, perquè enllaça també amb els criteris de la disposició addicional cinquena número 5, que és només poden intervindre en els casos de que es tracti de delictes greus, és a dir, penes superiors a 5 anys. Per tant, sempre que hi hagi una interposició de recurs per part de la víctima, sempre tindrà aquest efecte suspensiu que el jutge ve obligat a donar-li a l'admissió a tràmit del recurs. Molt bé, perfecte. Hola, bon dia. Jo penso que, tot i que l'ajust jurídic és indiscutible i que hem guanyat molt amb l'aspecte de l'executivitat dels permisos, també penso que amb el tema de classificació, la manera en què s'està resolent actualment, el que fem és interrompre processos de reinserció iniciats que poden acabar amb resolucions favorables a l'intern. O sigui, tenim un intern en tercer grau, el fiscal interposa un recurs, se'l regressa a segon grau, tenia una feina, estava sortint, havíem iniciat un procés. Correcte. El tornem cap a dins, val? Ens queda el recurs del 100.2, evidentment, val? Encara que se'ns podria dir que és una miqueta un tercer grau encobert, es podria dir, però l'intern torna cap a dins, es frustren expectatives, es perden feines, i crec que això pot ser un greu perjudici i pot anar en contra dels mandats constitucionals que tenim encomanats.
Correcte, sí, no, estic totalment d'acord amb tu i jo crec que per mi aquest efecte és el més perniciós d'aquest nou criteri, és a dir, el tema de gaudir els permisos a l'intern d'una forma més o menys immediata, bueno, sempre es pot d'alguna manera gestionar a través dels permisos administratius per hores, però en aquest cas sí que és cert que la interposició de recurs frustra les expectatives. Ja en els casos quan estàvem tramitant en base a l'article 790, moltes vegades ens havíem plantejat en el jutjat de la possible paralització d'aquest tercer grau. I sempre nosaltres ho havíem resolt per la via de la suspensió dels actes administratius, és a dir, si el Ministeri Fiscal no demanava la suspensió d'aquest acte administratiu que impugnava, doncs aquest acte administratiu continuava desplegant-se els seus efectes. En aquest cas, doncs queda una mica, potser seria aquesta la solució, no? Però crec que és una via interessant a l'hora d'explorar. Sí que és cert que la decisió del jutge provocarà efectes de forma immediata, però haurem d'esperar que per part d'algun entent, per part d'alguna representació, doncs tingui la llum de donar alguna solució que pugui ser acceptada per la secció 21, no? I jo crec que la solució té que vindre per mantindre els efectes de l'acte administratiu quan no s'ha demanat inicialment pel fiscal aquesta suspensió. Crec que lo raonable, lo acceptable seria mantenir aquests efectes sense perjudici de que la resolució sigui o no sigui executable. Estem parlant d'uns efectes. Sabeu que hi ha un... Sempre hi ha hagut molta discussió en quant al caràcter de recursos contra les decisions administratives dels centres penitenciaris, de les direccions generals, si tenien naturalesa aquests recursos de caràcter administratiu o bé ens havien de prescindir d'aquest caràcter, no? de jurisdicció revisora d'aquesta decisió administrativa. Jo crec que s'ha d'incidir en aquesta possibilitat, no? De que si no s'ha demanat la suspensió de l'execució d'aquella resolució, doncs s'ha de mantindre. Crec que és l'única, per mi és l'única possibilitat de que es pugui desenvolupar aquesta resolució malgrat una decisió intermitja que la pugui revocar per determinats criteris. No se m'acudeix d'hora d'entrada qualsevol altre raonament, però crec que la solució tindria que vindre per aquí. Sí, no hauríem de ser l'advocat de l'intern que fes aquesta... Evidentment, provocar el jutge que prengués una decisió en aquest aspecte. Que el jutge es pronunciés a l'hora d'admetre el recurs del Ministeri Fiscal, que es pronunciés sobre el manteniment dels efectes d'aquesta resolució. Donem per finalitzada la ponència. Moltes gràcies per la teva intervenció i espero veure una altra vegada. Molt bé, gràcies.